Mitjans de comunicació de l'Hospitalet disposem d'un programa de temàtica educativa que es diu Aula LA, que va néixer el 2017, i al voltant d'aquest programa van néixer un seguit de col·laboracions amb el món educatiu local, tant en centres educatius com col·lectius, entitats. Tenim diferents iniciatives que són de formació en mitjans de comunicació, de portar els mitjans de comunicació als centres educatius. Llavors, hem destacat un, que és el programa Tàndem. El que fem és, d'una banda, una part més teòrico-pràctica de reflexió sobre temes com d'on venen les notícies, quins professionals hi ha darrere dels mitjans de comunicació, quines diferències hi ha entre els mitjans professionals i les xarxes socials. També formem en llenguatge audiovisual, en millorar la locució, en parlar en públic. Llavors, ells fan de periodistes ocasionals i fan entrevistes, rodes de premsa, simulant connexions en directe. Llavors torna a aparèixer el programa Aula LEAC perquè en aquest programa el que fem és emetre, tant a la televisió com després penjar-lo al nostre web leacdigital.cat, doncs tot allò, la producció final d'aquest programa Tàndem. Llavors treballem molt tot el que és crear un esperit crític entre l'alumnat, sobretot tenint en compte que el públic jove, sobretot, s'informa bàsicament, o no s'informa, o si s'informa a través de les xarxes socials.